Zubin Mehta, Carla Bruni, Tom Jones, Blondie, Rafael, Simple Minds o Russian Red son algunos de los principales atractivos de la segunda edición del Festival de Pedralbes, que se celebra del 12 de juny al 10 de juliol als Jardins del Palau Reial. El festival, però, també aposta pel talent local i organitzarà una programació dedicada a grups barcelonins i catalans, com ara Sibi, Ramon Miravet i Maya. La aposta que es fa també pels creadors catalans i barcelonins amb aquesta possibilitat, diguem-ne, amb aquest escenari que es fa, diguem-ne, perquè grups nous, grups emergents, alguns més coneguts, altres ja en vies de consolidació, però sempre grups vinculats a l'escena local tinguin aquesta oportunitat de formar part d'aquesta programació. Dues de les estrelles sorpresa d'aquesta edició estaran als fogons, i és que els germans Torres, guardonats amb una estrella Michelin, s'ocuparan de l'oferta gastronòmica per als més sibarites. Els preus de cada concert van dels 15 als 190 euros. A més, també hi podeu anar de franc el Dia de la Música, dissabte 21 de juny, ja que s'hi celebrarà una jornada de portes obertes. És una jornada familiar, on hi haurà actuacions per a les famílies, pels nanos i totes elles vinculades a la música, és a dir, els tallers que faran estaran vinculades a la música, hi haurà petits concerts, hi haurà un concert final i ens acollirem durant tota la tarda perquè Barcelona, amb moltes més coses segur que ho celebra, també a Pedralbes pugui celebrar el Dia Internacional de la Música. L'organització espera anar creixent i enguany superar els 17.000 visitants, el que permetrà crear més ocupació a la propera edició. De fet, aquest any el festival ha contractat joves del Casal dels Infants i persones amb discapacitat del Centre d'Higiene Mental de les Corts.